Ens hem apropat fins al Museu de la Nina, així a Onil, per a parlar amb Pere Maura, que és bueno, una peça importantíssima per a les muñeques. I és que sense el seu treball, les muñeques no serien tan boniques i tan perfectes com són. I és que és el primer pas per a fer aquestes muñeques. I volem que ell sigui el que ens conte quin és el procés i tot el seu treball, que és molt interessant, i tot el que fa per a les muñeques i per a les no muñeques, perquè fa molt tipus de figuretes. Ell tracta el fang i fa els moldes, diguem, per a fer aquesta primera inspiració de la muñeca. Hola, Pere, què tal? Bon dia. Bon dia. Bueno, la muñeca comença per així. Fiqueu-vos en els dibuixets, deixa que s'arrime que veja. El client ve i es demana què és el que vol. Sí. Una muñeca de 55, plantar, normal. Sí. O un babi que també... Ells es passen, diguem, un bofeto, no?, de lo que és la Nina, que volen dissenyar. Jo faig el boceto, sí. Primerament es fa el boceto. Després ja en fang i això que ha dut de la serra, jo decido un nil que me'l faig jo, el fang que es feien els alfareros, és quan jo començo ja que és esto. Sí. O sigui, tal qual com ho fes abans i com ho feien abans els antepassats, continuem igual. Ho faig jo, que vaig ensenyar-vos ahir el fang que tinc preparat, perquè a voltes venen i mentre fan l'entrevista diuen, ve fent algo. I ve fent algo i jo em poso en el fang i mentre xerrem ells ja veuen algo. Sí, sí, sí. Jo dic, esto, què es fa? Pues mentre xerrem mitja hora, es fa esto. En un moment fas esto. Després, poquet a poquet, vas refinant-lo, vas retocant-lo, fins que traus el fang de lo que vol el client. I el client diu, a l'avant. Quan el client diu, avant en esto, és quan li faig els morles, fem els morles estos, que ja li posa els boles perquè isquen en la cera. Així es passa a la cera, que ara vos vaig ensenyar amb vosaltres. Es passa a la cera. La cera és... Hi ha client que diu, Pedro, aquesta cara m'agrada que jo no l'he vista mai. Sí. Entonces jo intento anar al màxim a lo que ell vol. Pon més o menys. Sí, la boqueta... O sea que per regla general és lo que el client vol. Claro, a última hora ja confien tant en mi que diu, fes lo que vulguis. Confien ja després de 50 anys de... Podem dir que moltes de les nines de les nostres fàbriques són ideades per tu. Sí, un tercio de tot el que hi ha dalt ho ha fet jo. Ara ja fa 8 o 10 anys que m'ha retirat. Tot se'm ha dedicat a fer coses pel Nil. Sí. Que per això vull que vingueu. Sí, perquè en aquests 3 mesos jo he fet algo del Nil. Ha fet part del Palacio, part de l'escut i part de la Mare Déu. Bueno, sí, això també tenim que dir-ho, que ell ens ha fet un palau preciós que tenim al Centre Cultural, amb moltes figuretes, que va modificant i canviant, depèn de la festa en la que estiguem. Si estem en festes de Nadal, si estem en festes de moros i cristians, ell va modificant i ens queda superbonico l'entrada del Centre Cultural allí. N'hi ha allí 300, així una cinquantena. En la Casa la Cultura, aquestes 300, en el Palau en tinc un centenar. Sí. I en tots els puestos i tots els museus que s'han muntat nosaltres, tinc algo. En el Museu de la Festa, també. Ens té allí arreglats tots els maniquís, les figuretes. És que és un... Allí vaig en la cooperativa. Tots, i s'ha fet tots. Ah, i em vaig quedar a mitges en un, anava a fer ja en la Casa de la Cultura, en el baix este, doncs jo ja tinc els dibuixos en casa i tot preparat, anava a fer el del poble, el de tot, des de la terra, la fundició, l'alfareria, la muñeca, tot. Molt bé. Anava a fer-ho i s'ha quedat, ha començat, s'ha quedat. Però has aprofitat el confinament, diguem, per a fer noves coses, sí. No? I segurament també tindràs comandes de gent que vol, pues vull una figureta de tal per a regalar, no? I bueno, tu també ho fas així. Regalar-ne, regalar moltes. És que a part de les 1.000 figures que jo puc tindre entre l'Ajuntament, sí. I ma casa, sí. Després n'hi ha almenys 500 per ahir. Tots els anys, des de fa una vintena d'ells, donen trofeus meus. Sí. Eixos trofeus de festes tots són meus. Exacte. Jo ho tinc en casa, perquè allí ho vegeu. I... Sí.
O sea que tinc més de 1.000 muñeques escampades. Muñecos no trofeus, muñeques més de 1.000 en vaig fer, però trofeus des d'aquests 10 o 12 anys, almenys 1.000. Jo no sé si has arribat tu a veure-ho, però és la pura veritat. Sí. Sí, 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 és de veres. Oye, Jim, ¿vale? En un principio Dios hizo el primer hombre de barro de la tierra y en un principio Ramón Miravidal hizo de barro de O'Neill la primera muñeca. Es preciosa la frase. Es que es de veres. Es de veres. Es que si no es que Ramon, quan li agraïm a este home tot el que va fer. Estes ja són modernes, però ell les feia senzilliues, sí. I com es trencaen, antes que no hi havia vehicles de trellat, anant en carro, es trencaen moltes, fins que va fer junta en el matrimoni este, i ja les feien rellenes i més planetes, ja podien viatjar. Però estes són de fang pur d'O'Neill. I d'ahí vas començar la producció i la fabricació de les nines d'O'Neill, sí, i que tantes alegries ens ha donat. Els meus netes. Les netes, clar. O sigui, que el quarto este, quan van muntar això, em van quidrar perquè muntar-me l'estat, diu, pilla el quarto que vulguis, ja per ensenyar la teua això. I vaig triar este, una perquè tenia el cristal eixe, i l'altra perquè hi cap un autobús de gent per ensenyar-los el. Què passa? Que ahir dins està la cera que jo he fet, sí. Jo l'he fet en cera. Al calfar el moble buiden i fan ja aixòs morles. Procés, fan aixòs morles, i aixen estes. Estos caps, la meitat les ha fet jo, saps? I són de fàbriques de per ahir. Sí, sí. Eixen morles ja... Bueno, vosaltres això ja sí que ho sabeu, que sou del Nil. Sí, el trauen i com jo li he fet les boles aquelles, les ha deixat a l'escaiola, eixen ja per ficar-los els ulls. Perquè es quede perfectament el cap, ja n'és ulleres posat i tot. I jo ja he acabat, quan ja du al mecànic, jo ja he acabat. Ja després la fàbrica és lo de dalt, tot el procés, de vestir-lo, de decorar-lo, del moño, ja està. Però la nostra feina és això. I a última hora, quan jo us ho explico, dic, ja anem a parar. Des del paper, des de la serra que jo dugui el fang, i tot això, anem a parar així, a fer el que fem així de bonico. És molt satisfactori i molt bonico, no? El fer el començament de cada nina, que és el joguet per excel·lència de xiquets i xiquetes. El que més ens agrada és que no n'hi ha res fet, és creació única i sola, sí. I no hi havia res. I quan jo les dic, i esta terra, el mes passat estava a la serra, i ara veig el que veu. I amb tota aquesta qualitat i aquesta especialitat que li doneu vosaltres, el fer les nines d'O'Neill tan especials, no, que ens diferencien de les nines d'altres llocs. Les explico, que és que en O'Neill tots som artistes, perquè els dones fan estratges i els monyos i tot, i a voltes venen, quan veu un autobús de persones i duen uns xiquets, una xiqueta, el seu trajet i això, dic, què té que envejar este traje este? No, si està més bonic que este. Ah, i aquelles han fet els modistes. Sí, també tot fet a mà, tot cosit per elles, en totes les puntilletes, tots els rebordes, exacte, tots els detalls. L'ull, a part de tot. Pentinat per elles, els llavis, que també es donen el color als llavis. Tot. En O'Neill som molt artistes tots. No som nosaltres soles, no som tots. Tenim una empresa de qualitat en este respecte, en les nines. Així eren 3 o 4 modelistes d'estos, eren 3 o 4 nosaltres, i cada un duia 3 o 4 fabriquetes. Famosa sempre du dels seus, que és tan alt, però les altres fàbriques es duien moratros, els 3 o 4 moratros, ja està. I poquet a poquet anem retirant-nos i algú no s'ha mort, saps? Ja. Algú no s'ha mort. Però bé, ens quedem en la invitació que ens has fet a ta casa, que hem d'anar i comprovar i veure tot el treball que fas allí, ja en el teu taller personal, amb totes aquestes figuretes tan especials i tan diferents. I coses d'aquests dies que ha estat tancat, hem estat tancats tots,
pues jo m'he dedicat a cada mes a fer una cosa, cada mes una cosa, i allí vull que ho vegeu, perquè tot representa O'Neill. Si és que jo el que vull és que este poble, tot el que se n'ha baixat, que se'n puja. Eixa és la meva il·lusió. Que sempre ha reconegut el poble d'O'Neill, no, per la fabricació tan especial que fa i per el que diem, no, la qualitat i la creativitat que li posen en cada una de les nines. Això ha anat perdent-se, almenys l'assumpte turística, per això estem lo dels museus, que n'hi ha que animar i ja està. Sí, ja està, de muñeques és el museu millor del món. No? Home, ja és la cuna de la muñeca. La cuna de la muñeca ja t'explica qui va començar. Sí que és de veres que és molt especial per a moltes famílies que venen els xiquets i totes les excursions que venen de grups que valoren molt el treball que hi ha així i el procés que es du, i quan us ho expliqueu encara es queden més entusiasmats. Sí, jo ho explico com naix la muñeca, que és així com va néixer. Va començar en fang i ara els adelantos ja el fang només el gastem per l'originals, per això estan ahí. El fang. Ah, bueno, ja sé que vol dir. Des del primer dia, este fang està per treballar. Eixe és el fang, que tu has treballat de la serra. Claro, jo el deixo ahí, jo el deixo ahí, míralo. Veus com està planet encara? Mira, toca. Sí, està planet. Està per modelar. Jo el tinc ahí sempre preparat. Perquè quan veu una televisió o algun quidren, diu, és... Claro. Les poses a fer una nina així, m'acord? Sí, les faig... Bueno, ja ho heu vist. Jo en un ratet les faig qualque cosa. És que n'ha fet molts, eh? És que n'ha fet mils. Bueno, Pere, pues acabem ja així i això, ens emplacem per a quedar un altre moment en ta casa i parlem, vale? Un més rato perquè n'hi ha molt, allí molt. Jo tinc allí una exposició de més de 500 peces. Pues anirem a veure-la. I al mateix temps em pillareu fent algo. Segur, sempre actiu. Pillareu fent algo perquè algo. Gràcies, Pere. Adéu.